A on vas? Però què és això? No t'has enterat? Dijous 18 al passeig la muntarem gran. Vine ja! Vine! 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 Vine a la rebella del Teatre Solidari de Calella. Vine a la rebella de la Xoc. Ei, vine! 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 Vine a la rebella! Recollirem diners pel musical de la Marató. Vine! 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 Vine a la rebella! Vine! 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 Vine a la rebella! 7 euros, a sopar. Ja ho dic, és gravíssim, ha de venir, és indeseable. Per favor, Joan, que vinguin, 7 euros, és baradíssim, s'ho podeu permetir,